Ella. L'Anna n'està convençuda. Ella és l'altra, la competència, la que fa que el seu amor l'hagi deixat de banda. La segueix. Primer no sap amb quin objectiu. Potser descobrir què té, quina és la diferència, què la fa a ella millor. Però mentre camina darrere seu va traçant un pla, un engany, la manera de recuperar el seu amor. Primer pensa en matar-la, un pensament estúpid. Mai no tindria prou valor ni estratègia, però després se li acudeix una cosa millor. L'enamorarà. Farà que ella l'estimi i deixi de banda la seva Marta. I un cop estigui enamorada, l'estranya, deixarà el seu amor i aleshores ella la podrà recuperar. Pobra Anna. No sap que l'engany jugarà en contra seu, perquè al intentar enamorar-la, serà ella la que caigui perduda en els seus braços. I al final, aquella estranya aconseguirà el seu objectiu. Ser la tercera part d'aquella parella que un dia va veure el tenent i la va enamorar.